Nens i nenes, com esteu? Avui aprendrem el color vermell, el meu color preferit. Us agrada el vermell? Sí? Doncs necessitarem l'ajuda d'un amic meu que es diu el senyor Bagul. Que l'heu vist, el senyor Bagul? Em sembla que estava per aquí. A veure... Senyor Bagul? Ai, Vital! És aquí el senyor Bagul. Anem a veure... Uop! Hola, senyor Bagul! Ui! Què amaga aquí dins? Oh! Una maraca vermella! Uau! Què us sembla si cantem una cançó que diu: Vermell, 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 és el vestit que porto. Vermell, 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 és tot el que jo tinc. Perquè m'agrada el vermell de la flama i el meu amic és un bomber. Ara direm adeu a la senyora Maraca. Adeu, senyora Maraca! I anem a veure quines coses trobem per aquí que siguin de color vermell. Segur que hi ha alguna que us ronda pel cap. Doncs anem a veure si està entre les coses vermelles que tinc aquí dins. A veure, a veure... Uop! Una maduixa! Una maduixa vermella. Què més? Uau! Unes cireres! Unes cireres vermelles. Un tomàquet! Un tomàquet és vermell. Uau! Una marieta vermella. Un llaç de color vermell. I una rosa de color vermell. Li donem les gràcies al senyor Bagul? Moltes gràcies, senyor Bagul! Què us sembla si entre tots i totes cantem la cançó una altra vegada? La del color vermell? Som-hi! Vermell, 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 és el vestit que porto. Vermell, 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 és tot el que jo tinc. Perquè m'agrada el vermell de la flama i el meu amic és un bomber. Nens i nenes, us ha agradat aquest vídeo del color vermell? Segur que sí. Ens veiem en el pròxim vídeo. Mua! Adeu!